L'IMPUL, l'Institut de Paisatge Urbà, té una llarga tradició en la gestió del paisatge, sempre entès com un bé col·lectiu. Un dels exemples que tenim d'aquesta manera d'entendre el paisatge són uns treballs que veníem fent de fa temps, que en dèiem criteris d'intervenció, que eren anàlisis de paisatge i que perseguien el coneixement d'un paisatge estudiat i proporcionaven pautes d'intervenció perquè es poguessin dur a terme amb coneixement d'aquell paisatge i també per fer divulgació de les qualitats d'aquell paisatge. No vull començar ni anar més enllà sense reconèixer la important tasca que l'Observatori del Paisatge ha fet en matèria de catàlegs de paisatge i tot el bagatge que ens ha proporcionat i del qual hem begut nosaltres. Amb aquests antecedents, l'any 2015, des de l'Institut de Paisatge Urbà, es promou un primer treball embrionari, aquest que us deia, del que després seran els estudis de paisatge a nivell urbà, que és l'auscultació del barri de la Clota, un treball que va fer Marina Cervera i Josep Mercader, i venia de la preocupació veïnal per un planejament que amenaçava la idiosincràsia d'un barri que en realitat és molt particular, té un caràcter molt rural dins de l'URSS de Barcelona. Aleshores, Districte ens demana ajuda i nosaltres des de l'Institut pensem que abans de res cal tenir un coneixement molt aprofundit. Llavors creem el que comencem a anomenar una auscultació paisatgística. Aleshores, el treball es presenta molt clarament, és aquest barri, es planteja molt clarament amb una voluntat d'incidir sobre el planejament, modificant-lo o bé incidint sobre el planejament derivat. Llavors, després d'una anàlisi molt aprofundida, des de diferents perspectives històriques, patrimonials, arqueològiques, d'ús, de parcel·lació, de verd i de fauna, aquí en veieu un exemple, es fa una adaptació de l'adaptació que existeix entre el planejament vigent i la realitat i els valors de paisatge que es varen detectar en el seu moment. I aleshores es detecten uns punts d'alerta. De fet, d'aquest treball, que com he dit ja té 4 anys, 4 anys des que es va acabar, s'ha aconseguit alguns objectius, o sigui, ha esdevingut útil, s'ha modificat un planejament sota aquests criteris i també s'ha modificat un projecte d'urbanització sota aquests criteris. Aleshores, ens situem ja l'any 2017, tenim una mesura de govern que es diu Barcelona, Arquitectura, Ciutat i Patrimoni i recull una sèrie d'accions per preservar el patrimoni de la ciutat en matèria d'arquitectura, espai urbà i paisatge. Aleshores, una de les mesures proposades dins d'aquesta mesura de govern era acabar produint una carta de paisatge en caràcter normatiu per tot l'àmbit de la ciutat de Barcelona i per acabar tenint aquesta carta de paisatge es necessitava un catàleg de paisatge que tenia un caràcter prospectiu. Aleshores, davant de la magnitud d'aquest encàrrec, nosaltres al principi us hem de ser honestos i ens vam espantar una mica, prenem la decisió d'encarregar uns estudis previs que van elaborar l'Anna Renau i la Sara Bartomeus i que acaben sent un recull teòric i terminològic i defineixen que l'àmbit d'estudi seran les unitats de paisatge urbà. Àmbits de ciutat coherents i reconeixibles que tenen una combinació específica de components paisatgístics i dinàmiques pròpies que li atorguen un caràcter i una identitat diferenciats de la resta de la ciutat i que no necessàriament estan associats a les divisions administratives, com veieu en aquesta imatge. I aleshores és així que venim realitzant els estudis de paisatge urbà que en un futur hauran de configurar el catàleg de paisatge pensat com a document previ d'aquest text normatiu que és la Carta de Paisatge. Darrere de tot aquest treball hi ha la convicció que el coneixement profund del territori, o sigui, la seva auscultació paisatgística, esdevé un instrument previ cada vegada més imprescindible per desenvolupar el planejament, per a les actuacions d'infraestructures i les d'urbanització i per a les intervencions sobre el patrimoni construït i en general per orientar actuacions sobre el territori. Els estudis de paisatge han de proporcionar aquest coneixement i formular
reflexions i propostes per tenir cura del paisatge i millorar-lo i posar-lo en valor com a bé comú. Així hem anat generant una metodologia de treball. Faig un petit esbós, però jo crec que es veurà molt millor amb els treballs que es presentaran a posteriori. Primer de tot, un buidat d'antecedents, des de la història, des del planejament urbanístic, des de la normativa de referència, etc. Però l'anàlisi pròpiament dit comença amb l'estudi de les variables, factors geogràfics, morfològics, econòmics, socials, culturals, que afecten el medi urbà, el paisatge. Aquesta anàlisi de variables comença per la seva identificació, des del punt de vista de la història, la forma, l'ús i la percepció. Des de la història tenim exemples amb estudis que comparen la història d'aquella unitat amb la de Barcelona, els traçats subjacents, camins històrics encara identificables o antigues masies, santuaris, cartografies de l'evolució de l'àmbit. Des de la forma tenim tots els estudis patrimonials, entesos de forma àmplia, no només el patrimoni reconegut, sinó també l'ordinari, aquells que es recolzen en traçats històrics, aquells que tenen valor com a conjunt, anàlisis formals clàssics, anàlisis de forma de l'espai públic, de l'atmosfera urbana. Des de l'ús tenim anàlisis de l'ús de la propietat, del comerç, de la mobilitat, de la ciutadania en el paisatge. I des de la percepció s'inclouen temes de visibilitat i visuals, d'identificació de la ciutadania, però també us he de dir que aquest és un camp en el que hem estat treballant darrerament, amb la col·laboració de l'equip de Raons Públiques, amb l'objectiu d'incorporar d'una manera més sistemàtica, no és que no l'haguem incorporat, però hauria de ser d'una manera més sistemàtica la percepció ciutadana en els estudis. I entenem que això pot aportar molt de coneixement en les diagnosis i en qualsevol cas és imprescindible des del punt de vista de la sensibilització en temes de paisatge. Aleshores, un cop identificades les variables, entrem en la caracterització, descriure atributs que adjectiven les variables i distingir patrons reconeixibles, models que reprodueixen en el paisatge. Tenir en compte aspectes qualitatius, espacials, estructurals, patrons de continuïtat, d'homogeneïtat, composicions harmòniques, discontinuïtats en fronteres, límits, singularitats com aquesta, o de configuració urbana. Ens és molt interessant en aquests treballs tot el que hem anomenat generadors d'identitat. Aquí teniu. La identificació dels ciutadans en el paisatge, perquè entenem que configura qualitat de vida. Hi ha generadors d'identitat en els condensadors d'activitats, condensadors socials, on es troba la gent, on es reuneix la gent, on es realitzen els intercanvis socials, en els activadors de memòria i d'identitat col·lectiva, que tenen molt a veure amb els sentiments de pertinença, en els connectors amb la natura, connectors verds, elements verds dins de l'entorn construït, vistes, fites, fons relacionats amb la natura, conductors de moviment, els espais d'estada, els transmissors de bellesa. Un apartat a esmentar són tots els treballs de fons escènics, aquelles visuals lligades a la història del lloc, al seu patrimoni, a petits paisatges, i els horitzons persistents. Aquella carena que és el límit del nostre paisatge actual era el límit del paisatge dels nostres antecessors. Importantíssim també en un paisatge urbà respecte d'un paisatge natural, la distinció de composicions arquitectòniques, cromàtiques, texturals en un entorn urbà determinat. Aleshores, un cop feta aquesta identificació, entrem en el camp de detectar valors estètics, valors culturals, valors històrics, valors ecològics i naturals i d'altres que em podria anomenar. Aquí hem begut moltíssim d'Observatori del Paisatge, ho haig de dir amb franquesa i amb agraïment. Aleshores, a partir d'aquí, hem de jerarquitzar aquests valors, depurar, mirar quins són els més importants.
considerant valors protegits, però també aquells que no ho són, els reconeguts i els no reconeguts. I a partir d'aquí podem definir fragilitats i potencialitats d'aquell paisatge. I això ens ha de servir de base per presa de decisions fonamentades. Dins de les fragilitats d'un paisatge entren qüestions com les afectacions del planejament sobre els valors, sobre valors identificats, en aquest cas els patrimonials, situacions de conflicte, tendències al canvi negatives, discontinuïtats en el teixit, fractures urbanes com poden ser edificacions inacabades, mitgeres al descobert, pèrdua d'identitats. Una menció especial vol la fragilitat que detectem sovint en el patrimoni ordinari, en aquell que no està reconegut. No oblidar les potencialitats que ens ofereix el paisatge en forma d'oportunitats de millora, tendències de canvi positives. Haurem de treballar en la recerca de nous generadors d'identitat i posar en valor els existents. Tenim la convicció, però, que aquests treballs han de ser útils per la ciutat i la vocació és que la mirada des del paisatge sigui definitòria en la presa de decisions sobre l'espai urbà. Així doncs, els estudis acabaran amb propostes concretes que hem anomenat objectius de qualitat paisatgística. Estratègies, en definitiva. Estratègies per posar de relleu, conservar o recuperar els valors més importants detectats, corregir o mitigar les fragilitats detectades, activar les potencialitats del paisatge. I d'aquestes estratègies voldrien que se'n derivessin accions. Accions que les podem agrupar sota diferents aspectes, com poden ser aspectes regulatoris, entenent que la incidència sobre el planejament és clau, com hem pogut veure ja des de la clota. Exemples com poden ser la modificació de traçats viaris per tal de permetre reconèixer traçats, els camins propis de la història del territori i alhora permetre la conservació de materials i textures, la protecció o catalogació de patrimoni no protegit, o bé el canvi de qualificacions urbanístiques que permeti la permanència d'una tipologia edificatòria determinada d'un paisatge i definitòria d'un paisatge. És una eina també útil per la conservació del patrimoni ordinari no protegit i amenaçat per l'especulació urbanística. Dins del camp de les normes urbanístiques cal explorar també la possibilitat d'eines que permetin la conservació d'aspectes com són els colors, les composicions, les proporcions, l'escala, la textura i la unitat dels elements que conformen un paisatge. Dins del camp dels projectes d'urbanització i obra, tenim que la incorporació de valors detectats com els traçats naturals de l'aigua, la vegetació, l'arbrat, configurador d'identitat, les visuals, patrons de paisatge. Tenim decisions de millora sobre espais concrets que han estat banalitzats i que, malgrat les seves possibilitats, no exerceixen la funció de condensador d'activitat, atendre oportunitats de connexió, de tractament de límits i fronteres. Tenim tot un altre camp que hem classificat dins de les campanyes de protecció i millora, campanyes de conscienciació i promoció d'aspectes concrets més enllà dels instruments normatius. I l'espectre d'aplicació d'aquest camp pot ser d'allò més ampli, des de treballs a través d'iniciatives d'ajuts sobre allò construït, però també campanyes que promoguin la biodiversitat o campanyes de conscienciació, simplement. D'assessorament, de seguiment. Després tenim tot un altre àmbit, dins de les eines de divulgació, que poden incidir molt directament sobre el sentiment de pertinença i la identificació dels ciutadans amb el lloc. Poden consistir en rutes organitzades, itineraris, reconeixement d'elements propis d'aquells paisatges. I poden ser especialment útils per aspectes del paisatge no tangibles, vinculats a aspectes culturals, paisatges literaris, escenaris històrics. I llavors aquí entrem en tot el camp de l'acció social. Algunes mesures de posada en valor del paisatge poden implicar les entitats veïnals i alhora vincular el veí amb el seu barri, fer-lo responsable de la seva cura.
Aquí un exemple, el Rec Comtal. O també s'introdueixen, després en parlaran, propostes de gestió comunitària d'espais públics, com aquest de la Font d'en Fargues. Aquí teniu tots els equips que ens han acompanyat en aquest trajecte fins ara, que en són uns quants ja. I abans de presentar-vos els ponents, que us explicaran els diferents estudis que hem seleccionat per avui, dir-vos que el projecte continua i en aquests moments hi ha obert un concurs per realitzar 3 estudis de paisatge més, que són els de Montbau, el 22 arroba i la Nova Esquerra de l'Eixample, i que en aquest moment està obert. Pel que fa als ponents, començarem parlant a Renau, en representació de l'equip Renau Bartomeu, que ens presentarà la Sagrera i que també són autors d'aquell estudi metodològic del que us he parlat, a més de l'estudi de paisatge de la Font d'en Fargues. Continuarà la Marina Cervera, que ens ha acompanyat des dels inicis en aquest projecte i que avui presentarà l'estudi de paisatge del Congrés. Després continuarà en Carles Enric, que ha realitzat l'estudi de paisatge de Vallbona, també amb un profund coneixement que té ell sobre tot el tema del Rec Comtal. Continuarà la Rosa Escala i en Jordi Cerdà, que en primer moment van fer l'estudi de paisatge de Ferró, però avui ens presentaran l'estudi de paisatge de la Trinitat. I finalment tancarà la sessió amb Martí Frank i l'Antoni Vilanova, que ens presentaran l'estudi de paisatge de la Font de la Guatlla. I sense més, jo crec que estaria bé que comencés l'Anna ja a presentar-nos l'estudi de paisatge de la Sagrera.